En el Premi Bagaleu reconeixem aquelles novel·les curtes de ficció climàtica, és a dir, novel·les que ens facin reflexionar sobre els efectes del canvi climàtic. A més, com que es tracta de Bomós és una fundació andorrana, hem volgut que Andorra hi tingués un paper molt important. Per tant, les històries o havien de passar a Andorra o Andorra havia d'estar referenciada de manera fonamental. Andorra té una de les seves particularitats que tots coneixem, és el fet que se situa entre muntanyes, per tant la natura hi és molt present. En tot el que és un entorn de temes de canvi climàtic, és un país d'aigua, és un país on l'aigua, la neu és molt important. Per tant, hi ha tota una sèrie d'elements que la natura, els animals, que lliguen molt amb aquesta consciència. Volíem també obres que busquessin, oferissin esperança i solucions, doncs sigui distopies atípiques, sigui subgèneres com el hop punk, el solar punk, és a dir, que no només ens facin pensar i ens facin reaccionar respecte al que pot passar, sinó també de dir, vale, i què podem fer, no? Què podem fer per millorar-ho, què podem fer per aturar-ho. Clar, jo crec que aquest premi, el fet de ser un premi que s'ha cuinat aquí a Andorra, no? I també es busca la presència d'Andorra a les històries que s'han presentat, crec que li dona molt de valor i molt de, diguem-ne, és necessari, no? Perquè al final posem en valor el nostre país dins de les històries, que hi hagin novel·les publicades que parlin d'Andorra i fer-nos una miqueta més visibles a nivell internacional.